Què tal, com esteu? Seguim en calces en aquest recorregut pel Camp de Tarragona i avui ens toca el municipi més jove. I no serà perquè no té història, sinó perquè crec que fa poquet que s'ha estrenat amb això de la municipalitat. Així que anem a descobrir-lo. I crec que és veí, però molt veí. Saps d'això que hi ha? Aquí estic a Bonavista, aquí estic a la Canonja, aquest barri tarragoní. Té 7,32 quilòmetres quadrats de superfície i uns 6.000 habitants. Uns habitants que van creixent any rere any. Llavors, jo he vingut avui a descobrir per què qui ve a la Canonja es vol quedar. I per fer-ho, crec que he trobat a la padrina ideal, que ara anem a buscar, amb la que crec que ens ho passarem superbé, i farem una mica el mico. Ara ho pillareu. Vinga, som-hi! Hola, Marta, què tal? Com estàs? Dos petons? Perdó, que arribo tard, però clar, m'he perdut una mica aquí, pels carrers de la Canonja. Jo sóc nova, aquí. Bueno, cap problema, jo t'ajudaré. Vale, o sigui, tu ets avui la meva guia padrina, eh? Sí, vale. Encantada. Vale, preparada, eh? Sí. Vale, escolta, ara estem aquí a les portes de l'Ajuntament, eh? Sí, aquí estem. I aquest Ajuntament, vull dir, no teniu molt, o sigui, no teniu molt espai, per aquí. Vull dir, és directament la porta al carrer. Sí, directament entrar i... I escolta, aquí veniu molt a l'Ajuntament, no? Jo no vinc molt. Jo no. Aquí no, no? Jo no vinc molt, però bueno. Clar, jo vull que em portis a llocs on sí que va la gent per passar-m'ho bé, que jo he dit, jo crec que amb tu ho passaré molt bé i faré una mica el mico. Sí. La gent ja ho pillarà després, sí. Espero. Vale, sí. I la primera parada d'aquest recorregut on anem? La primera parada serà a l'Orfeu, vale. L'Orfeu Canongí. Vale, doncs anem cap allí. Bueno, Marta, estem aquí a l'Orfeo Canongí, eh? Sí, aquí estem. Vale. I aquest és José Ramon. Què tal, José Ramon? Hola, bon dia. Clar, perquè avui tenim una mica d'enxufe, no?, i ens han obert les portes, sí, eh? Ens han obert aquí les portes. Que m'han dit l'amo de llaves, no, José sí. Ramon? Gràcies, José Ramon, per obrir-nos. Vale, doncs vinga, comencem. Tu ets avui la guia turística, sí, eh? Sí, vull dir jo et guio. Vale. Cap problema. Passa, tu... Com a casa teva, que estic jo a casa teva avui. Hòstia. No havia entrat mai, aquí. Bueno, doncs ara ja has entrat, ja el pots veure. Olora, és que olora nou. Sí, fa un any i mig que es va estrenar i per això fa olor clar, nou que, encara. Clar, encara està molt... És que sembla com que tingués, saps, això al precinte. Sembla que encara el tingui, eh? Ostres. I aquí normalment, o sigui, teatre, concerts... Sí, bueno, fan una mica teatres, més coses, teatres, sí. Espectacle, cultura, sí. Sí, tot això. I clar, aquí. Vosaltres com a canongins, es diu canongins? Sí. Vale. Bueno, però saps, canongins i canongines? Sí. Vull dir, què va suposar, no?, que s'obrís això? Suposo que tenir sempre com un centre, un espai cultural, doncs... Sí, això ens deixa gaudir de la cultura i de veure espectacles. Això està obert per tot el públic. Mm-hmm. És que clar, sembla que igual un municipi com la Canonja, que és com més petitet, no hi hagi vida, no hi hagi cultura, no? I de sobte obres aquí i teniu això. Sí. És una passada. Supergran. Eh? Espectacular. Escolta, ens sentem en un d'aquests, així... Avui que som així com en primera fila, saps? Avui que som privilegiades, que ens van obert una mica per nosaltres. Això és el que fa tenir un micro a la mà. Molt bé. Que guai. Ja sempre parades per veure un espectacle. Sí, a mi em falta, no sé, bueno, unes crispetes o alguna cosa, però això ja és vecina, no. I escolta, Marta, tu ets de la Canonja tota la vida? Sí, jo sóc d'aquí de tota la vida. Uh-huh. I què tal és viure a la Canonja? Molt bé, molt a gust, m'agrada molt. Clar, és que jo, ja et dic, jo estic recorrent tots els municipis del Camp de Tarragona, cadascun té la seva particularitat, però clar, la Canonja part com fa tan poquet, diguéssim, tan poquet que sou un municipi, és com, bueno, la gent diu, però viu algú a la Canonja? I sí, no? I cada vegada més. Sí, cada vegada som un poble més gran. Cada vegada vol venir molta més gent a viure aquí a la Canonja. Per què? Clar, aquesta és una pregunta que m'he fet jo a la introducció. Per què la gent vol venir aquí a la Canonja? Pues suposo perquè és un poble tranquil i, no sé, s'està molt a gust aquí. Uh-huh. I fem molta pinya al poble i suposo que per això vol vindre la gent. Clar, això ara ho coneixerem, perquè tu formes part del mico, no? Sí, jo formo part. Clar, el mico, és que clar, això ho vaig descobrir a Tarragona, quan de sobte, no? Perquè vau venir com a convidats, no sé exactament si era el Seguici o, no sé, la Santa Tecla Petita, i de sobte vaig veure un mico, vaig dir, això què és? Exactament, però em va encantar, perquè portava una marxa espectacular.
Sí, sí, bueno, el Mico va sortir a la Baixadeta de Tarragona. Això, això. I bueno, el Mico és una entitat juvenil que està formada pel jovent del poble i que fomenta la cultura popular i també participa aquí al Seguici. Mm-hmm. O sigui, feu el Mico, vaja. Sí. No, que a mi m'encanta, eh? Sí, sí, està molt bé i... I ara i me'l presentaràs, no, el Mico, vull dir, ara anirem a veure'l, no? Sí, sí, jo te'l presentaré i podràs veure com balla i tot. Sí o no? Sí. Veus, és que jo soc molt friki d'aquestes coses, perfecte, eh? Jo soc molt tarragonina, però potser em passo al Mico, eh? Bueno, potser. Bueno, Marta, o sigui, bueno, en aquest passeig VIP que estem tenint, estem a dos camerinos, eh? Però això són camerinos de pel·lícula, eh? Sí, sí, amb les llums i tot, està flipant. O sigui, anem a encendre-les, que això és com molt, a veure... I jo també, a veure... Buf! Mare meva, el que passa que això és dolentíssim per veure és com totes les imperfeccions, vull dir, però és xulo, eh? Sí, sí. Home, aquí m'imagino jo venint de tant en tant, eh? Això ho he de parlar jo amb TAC12 per a veure si podem jugar una mica a l'Orfeó i venir aquí. Que les instal·lacions de moment estan molt bé, eh? Molt bé. Escolta, i això, i aquesta tassa? Aquesta tassa va ser la que van donar quan va inaugurar l'Orfeó Canongí. Això, Orfeó Canongí, Teatre Municipal. Ah, i aquesta que se l'han deixat aquí? Sí. Bueno, l'Esti ha fet que passi jo per aquí i me l'emporti. No passa res. Gràcies, la canonja. És que clar, m'ha dit la Marta, això és una font, sí. Però no funciona ara. Eh? No, ara encara no funciona. Seria genial, ficar-se aquí, a veure el que passa, saps? Vull dir, està bé. Escolta, Marta, on estem? Bueno, ara estem a la Rambla 15 d'abril. Vale. Que jo crec que el 15 d'abril és una data important pels canongins i canongines, no? Sí, sí, perquè va ser el dia que vam, bueno, celebrem la municipalitat de la Canonja i aquesta plaça pues, fa... honor, no? Sí, honor a aquesta data. Molt bé. M'encanta això de que hagueu aconseguit la independència, vull dir, jo crec que algú hauria de trucar a l'alcalde, no? De la Canonja per a veure com ho ha fet, no? Igual així ens estalvaria moltes coses. Sí, sí, parleu amb ell. Sí, i... ell us dona els consejitos de... per la independència, eh? Vale, i també està com una mica en obres perquè és com que teniu moltes coses noves aquí a la Canonja, vull dir, esteu com en recent estrenant, no? Sí, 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 això, la plaça Catalunya també està... Esteu allà en procés. Jo sí. Vull tornar quan això estigui en funcionament, deu ser guai, no? Perquè et fiques sí, com al mig... Mira. Sí, això són com xorros d'aigua, eh? Sí, et fiques aquí. Quina fantasia. Molt bé, no, eh? A veure, i si caminem cap allí, aquest edifici, que me l'està mirant exactament, sí. No sé si... què és? Bueno, és l'època, que és l'edifici polivalent Canongí, on bueno, l'utilitzen diferents entitats, empreses, entitats, tothom qui vulgui. No? A les sales fan exposicions, formacions, una mica... Molt bé, i també sí. Pels jubilats. Sí, sí. O sigui, aquí tothom qui vulgui pot fer el que vulgui, pràcticament, no? Bueno. Clar, perquè no, ara entenc per què la gent ve aquí a la Canonja, tenen independència, fons xules, un teatre i uns amb uns camerinos, i clar, aquí tens oportunitat de fer el que vulguis. Molt bé, molt bé. Què tal, com esteu? Bé. Ves aquí echando el café, eh? Pues claro, todos los días. Aquí, eh? Tots els dies. Todos los días, de lunes a sábado. Todo el año, nosotros venimos todo el año aquí a tomar café. I les mismas? Sí, las mismas amigas de todos los días. Pero hay pocas, eh? Que hay hasta 9 personas desayunando aquí cada día, eh? Ah, pues així ompliu la cafetería, ¿no? Hombre, es que lo mejor que nos ha puesto el alcalde, esto es lo mejor que nos ha puesto. La cafetería. Ahora hablábamos del alcalde, que quien quiera la independencia que llame al alcalde, porque aquí lo habéis conseguido. Hombre, nosotros estamos aquí en la gloria, y que no nos lo quiten. Oye, escucharme, avui he vingut a la Canonja, pues a conocer la Canonja, con Marta, que está ahí, un poco escondida, que me hace un poco de padrina, de guía. Sí. ¿Vosotros qué me podéis decir de la Canonja? Nosotros estamos muy orgullosos de la Canonja. Hombre, yo llevo aquí 55 años, ¿qué te puedo hombre, decir? Yo vine en el año 69, entonces mis hijos son catalanes y bueno, y ahí estamos aquí pues de toda la vida, ¿qué vamos a decir? Yo me preguntaba, la gent ve a la Canonja y se queda, ¿por qué? Porque hay buena gente, ¿eh? Porque está muy bien aquí. Porque sí, está muy bien.
Y con todo lo que nos está haciendo el alcalde, nos vamos a ir nosotros a otro pueblo. Y hablar. Un pueblo limpio también, ¿sabes? Muy limpito, pues. La fábrica historia ya nos molesta a nosotros. A nosotros lo mejor lo que nos ha hecho el alcalde es esto. Esto yo vamos, sagradita. Pató, pató, pató. Alcalde, sisplau, l'alcalde, li has de pagar els cafès durant un any. Les cúlines de la canonja. Los que van arreo, malament. Oye, que lo digo en serio, ¿eh? Los que están arreo también son buena gente, ¿eh? También son muy buena gente. No porque esté ya adelante, pero los que tienen arreos también son muy buena gente. Yo creo que ya... Aquí estamos contentas, de verdad. Aquí estamos muy contentos con todo. El alcalde també pot estar content. O sigui, sou les hooligans de la canonja, eh? Molt bé, així m'agrada. És más, ja nos ve, más d'una vez nos ve aquí, que també viene. Ella també viene a tomarse su desayunito aquí també, eh? Ella nos conoce como somos. Oye, ¿y cómo os dieu? Que ¿cómo no me llamo? Sí. En catalán ya estoy, mira, 50 años y todavía no sé ni el catalán. Tiene tener pantalones yo, esto. Josefina. ¿Cómo te llamas? Josefina. Rafaela. Rafaela. Josefa. Josefa. Pepi. Pepi. Ahí no llegó. Carmen. Carmen. Bueno. Me habla Carmen. Si es que no. Es nuestro pueblo, es nuestro pueblo. Yo no me voy de aquí aunque me eche, mira. Bueno. Os dejo que me voy a seguir recorriendo la canonja, ¿eh? Después vengo, ¿eh? Está... Yo con lo que hablan malamente del alcalde ni de nadie, ¿eh? Cuidadito. No, no, ya sé que estás aquí tú de defensora, yo ya no hablo mal, ¿eh? Es que la canonja es muy tranquilita, entonces hay, si todo es catalán, ¿no? Como por ejemplo Bonavista, que todos somos bueno, de todo a clase. Me encanta catalanes buenos y catalanes malos. Os dejo, después vuelvo. ¿Vais a estar aquí? Sí. ¿Para el vermut o no? Yo, mira, no por nada, pero yo ahora tengo mucha sociedad, mucha cosa, ¿sabes? Porque yo ahora, desde que me jubilé... La agenda llena, ¿eh? Desde que me jubilé estoy muy atareada. Ahora ya me voy a mi peluquería, me voy a todos lados. Yo ya vale, no siento el alma, pero si no me ves, ya sabes. Pues otro día vengo. ¿A qué hora? ¿Estáis aquí? Ya nos tocamos todos los días aquí. De las 9 a las 12. Perfecto, pues un día me paso. Un día me paso, ¿vale? Que vaya muy bien. Adiós. Bueno, a veure, Marta, castell, Mar Ricard. Clar, jo el castell em pensava que seria un castell. No. Bueno. No, no passa res. Clar, i aquí, en aquest edifici, què hi ha? Bueno, aquest edifici és la Casa de la Cultura. Ah, hòstia, vale. I bueno, aquí trobem la biblioteca, la sala de noble, que es fan exposicions, la sala d'exposicions i el jutjat de pau. Mare meva, o sigui, aquí teniu una mica de tot, eh? Sí, bueno. Una mica d'això pel castell, no? Perquè teniu tants espais, no? Sí. Molt bé, molt bé. Sí, sí. Vale, doncs entrem, no? Sí, aquí, aquí no cal que sigui VIP, no? Aquí ja es pot entrar, no? No, aquí ja podem entrar. Vale, bueno, a mi m'agrada això de ser VIP, eh? Però bueno, vinga, va. Vale, de moment és xulo, eh? Teniu aquí com una espècie de museu, no? Sí, bueno, sí. Mira, allí podem veure els gegants. Ah, que guai. Nosaltres els gegants també. Els tenim a la Casa de la Festa o a l'Ajuntament, eh? Molt bé. Bueno, són els gegants de l'Orfeo Canongí, aquests gegants. El Vià i l'Esperança. A veure la cara que tenen. Ah, són guapos, eh? Són macos, eh? Sí, són guapos, sí. Entren al rànquing de gegants del Camp de Tarragona. Molt bé. I imagino, no?, que per Festa Major, no?, els feu ballar. Sí, bueno, també surten durant l'any, també. No únicament a Festa Major, surten llavors, més. Són compis, diguéssim, del mico. Sí, vale. Sí, sí. Vale, vale. Sí, compis. Vull dir, sí. Però tu ets, clar, millor el mico, no? Claro. clar, molt bé, molt bé. Estan xulos, eh? Sí, sí. M'agraden. Aquests, veus, aquests jo no els podria portar. No, jo soc més de nanos, eh? No, jo tampoc. Però també tenen nanos. De l'Orfeo Canongí, sí. Sí, vale, sí. Vale. O sigui, teniu aquí un seguici bastant complet, no? Sí, sí, després t'explicaré, sí, sí. Escolta, és que aquí la canonja sembla que no, però molt bé, molt bé. Molt xulo, sí. Vale, una cosa, és que ens han fet fora ara mateix de la biblioteca, sí, sí. Perquè clar, el fet d'anar a gravar amb un micro... Clar. És una idea, una mica regolinxi, llavors. Sí, sí. Bueno, ara podem cridar, eh? Vale. Ara sí, ara ja podem parlar. Ens han fet fora. T'havien fet fora mai? No, no, veus? No. He arribat jo i ja està, ja t'han fet fora de la biblioteca La Canonja, no passa res. Una experiència més. Sí. Mira. Molt xula, eh, la biblioteca. Home, xula, però... Però amb un micro igual, no és regolinxi. Vale, vale.
vale, vale. Estava aquí, estava, vale. Hem entrat per on no havíem d'entrar o com va això? Bueno, hem entrat per la porta nova que es va fer, que es va ampliar al castell, clar. I clar, no hem entrat per... Clar, clar, això sí que té pinta de castell, aquí sí. Ara sí. Ara sí, ara sí. Està xulo, està xulo. Sí, sí. Bueno, bueno, Marta, o sigui, de moment tot molt xulo, però clar, jo és que tinc ganes de veure el mico, eh? Bueno, el mico forma part de la coordinadora del seguici de la Canonja, uh-huh. I bueno, i també allí trobem el Ball de Diables, el Mamut de la Canonja, el mico de la Canonja i els gegants i nanos de l'Orfeo Canongí. Que teniu aquí un seguici bastant complet, eh? Sí, sí, un seguici molt bé. Vale. Escolta, m'has dit que ara l'anirem a veure, però mira, aquí ja arribem, Mamutus, m'encanta aquest nom, eh? Què és això, el Mamutus? Bueno, el Mamutus és un centre d'interpretació que ve arrel de que van trobar al jaciment de la Boia uns ullals, ah, un mamut. Ah, és veritat, sí, sí, jo me'n recordo bueno, això. Bueno, arrel d'aquí cada any van trobant pues, peces noves, per exemple, d'animals, d'eines, i clar, pues, d'aquí s'ha de vindre un projecte i aquí tenim el centre que d'interpretació. O sigui, tenim aquí història amagada, eh? I cada sí. any és com, bueno, sí, com sí. el Reis Mags, no? Cada any trobes una cosa nova. Sí. Perfecte. I això, clar, m'han dit que encara no està obert al públic. No, no. Ara solament hi ha portes obertes per als canongins i canongines. Hòstia, que guai. O sigui, tornem a ser vips, eh? Tornem a ser vips. Això m'encanta. Doncs pues vinga, anem a veure el Mamutus. Gràcies. Home, només entrar i aquí els tenim, eh? Sí, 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 els ullals aquí estan. Molt, Marta. O sigui, ho sento, a la gent que ens està veient és molt xulo, us ho recomano, però com som vips, a veure, i encara no està obert al públic, és un secretito que tenim, així que quan estigui obert, veniu, que us ho passareu molt bé, molt xulo, molt xulo. Ara sí, jo crec, Marta, ha arribat el moment... De veure el mico. Del mico. Sí, sí. El moment que estàvem tothom esperant, el mico. Doncs pues vinga, anem. Anem. Bueno, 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 és que ja l'estic veient, ha arribat el moment que a mi em feia més il·lusió, Marta. Sí. Presenta'm el mico. Et presento el mico, molt aquí bé. Està. Hòstia, és que és xulo, eh? Sí. Té una... És que a mi em fa com una pinta així de catxondo, saps? Perquè li poseu el barret i les ulleres. I és que, no sé, és divertit, no? Sí, sí, sí. Molt bé. Explica'm una miqueta qui és el mico i com va sorgir la idea de fer-lo. Bueno, la idea va sorgir el 2015, sí. Un grup de joves van fer un aliment casolà, bueno, que aquest cas no és, i bueno, per baixar la baixadeta de Tarragona. Molt bé. I després, el 2016, el van presentar aquí a la Canonja, el mico. Bueno, i després d'un llarg projecte, el 2021 van presentar aquest mico, sí, sí, el nou, i aquest any tenim una nova incorporació, que ve la Mica. Sí? Sí. Sí, sí. Que les miques, eh? Sempre a favor de que hi hagi elements així femenins. Sí, bé, ara tindrà una parella el mico, o sigui, la Mica. I quan ho presenteu, aquesta festa major? Sí, sí, sí. Aquest estiu, o sigui, ja ve. Ja, eh, quasi? Sí, sí, ja o sigui, està. Que per la baixadeta d'aquest any de Santa Tecla... Seran dos. Ah, molt bé, allà estaré jo, perfecte, sí, sí. Perfecte. I escolta, i amb què, en què us vau inspirar? Per què heu fet així, el mico? A veure, com va ser un casolà, va ser mico perquè era el que tenien per casa i tenien un mico, doncs pues, va ser un mico. Un mico. Que podria haver sigut una altra cosa. Era el que tenien per casa, com van ser casolà, un mico així casolà entre amics. No, un mico està bé, a mi, per això et deia que a mi fer el mico m'encanta. I llavors el barret i les ulleres, així per donar-li un aspecte més festiu. Sí, sí, més jove, clar, perquè som una entitat juvenil. Clar, això anava a dir, o sigui, qui ho porteu és una entitat juvenil. Sí, som jovent del poble i, bueno, ja el portem. Fem, fomentem la cultura popular. Molt aquí bé. Al poble. Clar, que aquí estic veient a dos jovents del poble, pobres, que estan allí. Podeu venir, apropeu-vos, si voleu. Pol i Arnau, no m'heu dit? Sí. Què tal, com esteu? Bé, molt veniu bé. Aquí amb el marxandatge ja, eh? Sí, venim, bueno, aquesta és la samarreta de l'entitat, que és la que portem nosaltres a les sortides. Molt bé. I, bueno, això és el que ens fa reconèixer quan anem on sigui. Escolta, jo li explicava a la Marta, jo vaig veure a la baixadeta
al mico i em va encantar perquè, hòstia, portava una festa. O sigui, us passa que quan aneu, o sigui, la gent s'uneix, contagieu aquesta energia festiva? Clar, és això, també, bueno, és el que deia la Marta, que al ser una entitat juvenil, doncs anem sempre tots molt animats i jo crec que això contagia el públic i tot. Molt bé, escolta, jo li he dit a la Marta, està molt bé saber coses del mico, però jo vull veure com balla el mico. Sí, sí, ara ells te faran una demostració. Jo crec que heu vingut aquí una mica per fer-lo ballar, perquè normalment el feu ballar tots o hi ha només algunes persones que... No, qualsevol persona que vulgui pot intentar ballar-ho i al final, bueno, el ser un gegantó és bastant... pesa 28 quilos, és a dir, tothom és... té l'habilitat de poder ballar-lo. Ui, el que has dit, bueno, pues, jo ho puc ballar, no, també, llavors? Sí. Ui, quina fantasia. Bueno, primer vosaltres, així veig com balla. Tenim aquí aquests coixins, que són per les espatlles i per l'esquena, i tenim aquest coixí del cap. Llavors això el que fa és que sigui molt fàcil de portar-lo. I aleshores, doncs, simplement centra les espatlles. Molt bé, a veure. Avança aquí. Quan entres, acomodes bé el cap i les espatlles i ja simplement és d'aixecar. A veure. Molt. Aixeca, aixeca. Molt bé, eh? Em veus, no?, des d'aquí, molt bé, eh? Sí, sí. I aleshores, doncs, ja, doncs, bueno, amb la música o qualsevol cosa, doncs, veiem. Clar, i no tenim música, eh? Li fem, li cantem o algo. S'improvisa. Com és la música? Què normalment que feu? El lolo no, no? O sí? Home, sí, pues el lolo. El lolo, sí, no? Pues venga, sí. Lolo. Mola molt perquè, hòstia, és com els braços. Sí, sí, m'encanta, m'encanta. Normalment que els gegants sempre fem així, no?, que els braços se'ls queda aquí, mola molt perquè li dona molt moviment. I què porta, les mans? Mira, aquí a la mà porta una farola. Sí, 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 una farola. Una farola, perfecta. Sí, perquè nosaltres... Bueno, aquesta farola pues, ens representa a nosaltres. I, bueno, i també porta... bueno, aquí porta la silueta del nostre poble. Molt bé. A la samarreta. Però, i la farola per què ho representa? Bueno, nosaltres... també decorem la farola i ballem la cançó de la farola, també. Ah, vale, sí. La farola, la farola, perfecte. Sí, sí. M'encanta. Vale, i a l'altra mà, bueno, tenim aquí el sí. Mocadoret, no? Sí, de la canonja. Molt bé. Bueno, escolta, crec que ha arribat el moment. Em deixeu provar o què? Sí, a mi sí, m'encanten sí. Aquestes coses, eh? Què tal? És el primer com gegant que realment estic a l'alçada. Sí. Vull dir, perquè moltes vegades he provat altres gegants i no veia. Bueno, molt bé, eh? M'ha agradat. Escolteu, i aquí on estem? Que no ho hem dit. Perquè tenim aquí aquest mural. Sí, és un mural fet per la Pilarín Vallès. Uh-huh. I, bueno, i està representat aquí... elements de la canonja, bueno, mira, trobem també, mira, l'església, l'ajuntament, els gegants, el diable, el ball de diables, sí, les fàbriques, sí, sí. Molt bé, molt bé. Llavors aquí entenc que és com una plaça major, és a dir, aquí veniu a ballar i... Bueno, ara sí, perquè com la plaça Catalunya està en obres, doncs ara fem aquí, bueno, celebrem aquí la festa major d'estiu i bueno, aquí... Molt bé. Sí, sí. Molt bé, molt bé. Pues escolta, Marta, jo és que, clar, soc una mica així, tinc molta cara. I, clar, a cada territori que he anat, a cada municipi, dic, bueno, m'emporto un souvenir. Que ha estat molt guai l'experiència, però no sé si alguna coseta que em puguis donar. Sí, ara, sí? Ara te donaré una coseta. M'encanta que la tenen aquí preparada. Sí. Sí, sí. Aquí està. Mira, és una... tote bag. Molt bé. De la nova marca, la marca turística que s'ha estrenat aquí a la Canonja. I, bueno... Sí, clar, tenen marca turística i tot, clar, sí, és que sí. Això ja és increïble. I una pegatina, eh? Sí, mira. Molt bé, això em va molt bé, eh? Això em va molt bé a mi, ara que ve la platgeta. Sí, sí. Perfecte. Hòstia, pues, és xula, la marca. Doncs pues moltes gràcies, eh? Jo, Marta, ara ja per acabar aquest recorregut, que la veritat és que moltes gràcies, que ha sigut una molt bona guia i padrina. Ja, igual, és molt abusar, però un últim ball del mico i així ja acabem amb això. Un últim? Vinga, va. Una caleta al Mediterrani, això et l'estiu. Aquell petó sota les estrelles, de cop em diu que això és l'estiu. Una playa amb la flagi i sense passar la tarda. No sé ni com ens ho fem, però ens ha sortit tan atrapant que...